No n'hi havia un altre quadre per a triar, Mari Carmen? No. Senyores i senyors visitants, en breus minuts tancarà les portes l'exposició. Preguem que ultimen la seva visita i es dirigisquen cap a l'eixida. Ala, ja me quedat sense bateria al mòbil. Està mort. Vaig a tela. Senyores i senyors visitants, en uns instants tancarà les portes l'exposició. Preguem als visitants, ultimen la seva visita i es dirigisquen cap a l'eixida. Gràcies. La veritat és que el títol era molt atractiu. Jocs de xiquets. Per això és una botxeria. Així n'hi ha més dels seus personatges. El Bruegel este sí que me l'ha jugat a mi. Sí. El cas és que m'estic pixant. Senyores i senyors visitants, l'exposició tanca per avui. Demà obrirem les portes amb l'horari habitual a partir de les 10 del matí. Gràcies per la seva visita. En este precís moment tanquem les portes de l'exposició. Tota la vesprada sí, i encara no sé quin de tot pintar. Encara. Quan la profe va dir que no era necessari pintar al complet, sinó en muy. Ostres, no és possible? Sí, ja ho tinc. Dibuixaré esta. Dibuixaré la xiqueta com un palet que me una merda. Que em pise. Quasi la tenia a primera línia i no m'havia donat. I jo, fixant-me, quina hora serà? Sense rellotge i amb el mòbil mort, hora de marxar. A casa. Sembla com si algú parlara. Però estic a soles. Serà tard. Molt tard. Què? Qui parla? No sé, segurament estic massa temps així. Buf! I tant! Qui parla? Uf, no puc més. A casa, pues. Això és massa! Reventaré! Deixe quadre. Mira l'espavilat. Això ja ho sabem. D'on ve el quadre? Del conquistó de Sebucio. Llévate el chicle de la boca. El conquistó. Què? El Museu d'Història de l'Art de Viena. Escolta, una pregunta. Els teus companys de pintura no aniran a eixir del quadre, no? La seua Sarrial no pot estar amb tanta xusma. Tranquil·la, Sarrià. No. Nosaltres aprofitem per a posar-nos a jugar. No us imagineu. És que s'està jugant i no podem manejar-se. Mireu-los ara. Companys! Hola! Buf, d'ara que ens hem lliurat. Ara sí que podem fer el que ens vinga en gana. Estem a soles! Sí! Mitja bo, més bo, que a ser ricis. Quina hora serà? Que vas posar un lloc! Encara sort. Pensava que m'havia trastornat. Els havia vist fora dels seus quadres. En fi, continuaré. Ha de ser tard. Molt. Estic cansada. Acabe les dues i demà continuaré. No és possible. Ha desaparegut un xiquet. Estic sonada. Falta un nano que porta 8
Però el Helmut sí que l'ha trobat a faltar. Serà bonito de nano este, pues no se n'ha anat a jugar amb el cerco. Anem per ell. Sí, home. I que vinga esta i no es trobe. Té raó. Alguna cosa s'haurà de fer per a que la seua altesa reial no s'enfade. Digues favor. Clar, estem a punt de que ens descobrissin i s'hem de preocupar de si la infanteta s'enfada. No he dit? Atenció, atenció. Vigilants de servei. Ronda de comprovació. Ràpid, ràpid, tothom els seus quadres. Què estrany? Pensava que portava el feutel al costat. No sé per què m'hauré fet jo aquesta idea. Mira, ho comprovaré al català. Però, xaval, quina cagada! Els nervis! I després diu que fa més de 150 anys. M'equivoca i no tornarà a passar. Això són paraules de Borbó, usurpadors del tron de la seua altesa reial, la Margarita Teresa d'Àustria. Deixa anar a Altesa Reial. No paga la pena. Però esta què diu? Res. Peripècies de la història d'Espanya. I ara què fem? La vigilant torna a revisar a veure si el quadre està bé. I la xiqueta inoportuna busca el Helmut. Ostres! Amb l'episodi de la guarda m'havia oblidat de la xiqueta. El teu és viure en la inòpia. Ai, el que m'ho dic! Que no t'assabentes. Hola. Què passa? Rebeu, no guanyem per slides. Qui eres? Cloti. I de quin quadre hices? De l'hora del ball de Sorolla. Estic a la platja. És clar, per això vas així vestida. Quina sort. Escolta, i on està la platja? A Madrid. Inculta! Platja Madrid, a la capital del regne de la seua altesa reial, la Margarita Teresa d'Àustria, no hi ha platja. Tens tota la raó, Altesa Reial. Qui és esta? Perquè parla així. Marga, que parla d'ella en tercera persona. I ve de Madrid, del Prado, con nosaltres dues. Ah, jo vinc del Museu Sorolla, de Madrid. És clar, per això no ens havia dit... Ai! Què passa? És l'esquena. Em fa molt de mal per la posició del quadre. Qui poguera estar a la plaça com tu? No et penses... María Agustina Sarmiento. Però sí, No et penses, Maria Agustina Sarmiento? Mago, però de Sant No et penses, mago, que jo estic millor. Ni de bon tros. Estic fins a la coroneta de la platja. De la sorra que estic a fins a la regata del cul. Del salvitre que s'apega a la pell com una costra. Ah, i sobretot del sol i de la llum. Quan puc eixir del quadre, m'amaguen els quarts més foscos. M'encanta la foscor. La seua altesa reial l'entén a la perfecció. La pell blanca és símbol de noblesa. Com la de la seva Altesa Reial. Agafeu-me, que bonite! Ai! No és possible. Això és un malson. Vaig a buscar algú que veig això. Se'ns havia oblidat la xiqueta. Fem alguna cosa? Hola. És que faltaven. Qui eres? Com me diuen, nosaltres som Bartolomé I Esteban. ¡Es Murillo! ¡Yo Un moment, tranquil·la. ¡Què passa? ¡Que tens cames! Clar que tinc ganes. Què volíeu? Aleshores, per què ens has fet vindre al teu voltant totes les vegades? Poderosa que sona. Explica! Sí, explica. Quina mena de vestuari portes en les cames? Ara no, després. Ara hem d'ajudar a la xiqueta. Com? Hola, no t'esgralles. Com et diuen? Mari Carmen. Hola, Mari Carmen. Jo sóc Perla. I ells són... Vine. Ell és Marcel. Hola. Ella és Amelie. Hola. Ella és Cloti. Hola. Magu. Marga. Altesa Reial! Isabel.
ja que els pares de privats que ja s'han presentat. Per cert, d'on veniu? De la sala del costat. Altres espavilats. De quin museu? De quina ciutat? A veure, com dic abans, venim de l'Arte Pinacoteca de Muri. Això és una broma, veritat. Que broma. Estan gravant uns anuncis, no? Què va? Però no tinc esport? Ara te ho explico. Escolta, Marcel, vigila que no vinga la guarda de seguretat. Jo? Per què? No sé. Perquè és un no, vaya. Me cago en el dimoni. Ja va la cafè. Mire, se va a la costa. Ai, sí. Serem. Que no puc més. Ai, és que no. Ai, que bé. Feu espai sentosa a la seua altesa reial, la Margarita Teresa d'Àustria. Així té lloc al desarrollat. I vosaltres? Ah, nosaltres! Sense problema, estem acostumats a sobreviure. Mira, Mari Carmen, això que veus passa a tots els museus. Veritat? Sí, clar, i tant. Com que hi ha Déu... Hora pronovi. Sí, és veritat. Però la gent no ha de saber-ho, entens? Alerta, que ve la guarda! Ràpid, tothom al seu lloc! Redeu, ara que m'havia segut. I nosaltres no podem posar en el quadre. Ostres, és veritat. Fiqueu-vos pals de les faldes de les gallines. Què? Ah, no, a callar, Marga. I jo què? Amaga, no pot veure. Nosaltres encara hem de parlar. Va desarrollar el Malibu quan la meva amiga Liz va dir escolteu, fem alguna cosa que va ser com perdona, così no tindrem fent mil coses en el smartphone tot el dia. Va ser LOL, by the way, el següent és la gran impulsació. Gonzo, gràcies, capitana Obvious. Perdó, és que ho parlé sense filtres. Ja sabeu, jo l'altre dia, tombada a l'arena del Benefice, la meva amiga Maile va pegar un crit que va ser en pla uah! I es diu que algú al Twitter l'havia anomenat Sexy Lady, que és en pla sobreparrusa. I clar, jo li vaig dir que no li fera cas, que segur que era un mierder. Bo, el meu igual es parla en la major quantitat de temps, en pla chat, en pla grup, però com veig que esteu en pla postere, dic jo que vaig a aprendre fent un crit. Adeu. Fa-vos mantindre un diàleg tan instructiu i fluid. Vinga, va, continuem. Ah, no, res de continuar. Què passa? Primer, has d'explicar-nos eixa indumentària que portes, guapa. Sí. I tant, dubte molt que et pintaren així. Què vos passa? Esteu rabioses, no? Qui? Nosaltres? Què va? Mira-les, es moren d'enveja de les meues malles. I per què vas així? Estava farta de no eixir mai del quadre i veure com passaven al meu davant milers de visitants en tota mena de vestuaris. Fins que una nit, quan ningú em podia veure, em vaig esmullir a la botiga del museu i vaig agenciar-me el que més m'ha agradat per posar-me. Ja si enteneu. Però no és el teu estil. Xes ni miqueta. I m'importa un rave. No us imagineu lo còmoda que vaig. Té raó, és tot enveja. No sabeu el que donaria per llevar-me aquesta balona de la cintura i posar-me unes malles. O anar en el cul a l'aire, si fos precís. Dona, amb el cul a l'aire. Serà precís. Mira qui parla, la banyista. Escolta, que jo no m'aixinua precisament. Dona igual, qualsevol cosa en lloc d'este faldar immens. Escolteu, segons m'heu dit, han tancat l'exposició. Ja fa una estona. Això és una veritat. Això només passa en les pel·lícules rodines. Voleu que em cregam que estic parlant amb el Pifano de Manet, la jove de la Perla, les menines, la Clotilde Sorollà i la ballarina de gas? N'has de creure-ho. Has de viure-ho. Llavors, era cert el que passava a la saga de pel·lícules de nit al museu? Què va? Ja estem... Sempre igual. Sorolla,
Nina Sarmiento, mago per a les amigues de les menines del Prado. Caram, les tres són madrilenyes. Jo sóc Amélie, ballarina de Degas, de Copenhagen. Jo sóc Marcel, de Manet, de l'Orfeo de París. I jo sóc Perla, de Bermen, de La Haya. Que xulada! Holanda, França, Dinamarca... Escolta, i això enmig que nos presenta, qui és? Una visitant. Una marciana? No ho pareix! No digues animada Elche. Una marciana no. Una visitant. Què vols dir? De les que venen a l'exposició. I què fa sí? Estem perduts! A mi mai no m'han vist! Els de la Tara no podrem tornar a decir els nostres quadres. Posaran càmeres per davant de cada quadre, un vigilant, sensors d'espectrometria, sensors de... Para! He de tornar per quadre. Que no és necessari. Com que no? I continua parlant com si no l'escoltarem. És curiós. Hola. Hola. El que faltava, les visitants. Sí, dona, que està reconegut. Té vestuari. Hola, Paulo. Hola, Marcel. Us coneixeu? Sí, coincidiren en una exposició. Ell és Paulo d'Arletí, del Museu Picasso, a París. Ja tu com el diuen, bonic? Joel, Santetília. Ai, que graciós! Escolta, I el nano? Com també de Picasso, me l'han encolomat. I mai millor dit. El quadre porta un colom, que jo crec que era ofegat. La veritat és que és un querubí. I tu una granera curiosa. Que graciós! Que t'has enfadat, Joel? I tu què? Bufada? I sempre és així. De moment sí. Almenys el temps que porta amb mi. Vaig a un tresoret. Això és real, tia. això és pitjor que els filles del meu quadre. El dic. M'heu dit que han tancat l'exposició. Ja fa una estona. Què faig aleshores? Hauré d'anar-me. Un moment. Per què no aprofites per a conèixer que estem a l'exposició? Bona idea. Us acompanya ja. I jo també vaig. Els vens? Com? A l'escola no? I tu, pallasso? No, és fatal. Vicent! Au, anem abans que ens toque primer la tòmbola. I vosaltres, xiques, veniu? No, no quede. I jo, a la gent de Cesares ja les he vist. D'acord, esteu alertant la vigilante. Sí, sí, tranquil·la. Ara tornem. Adeu. Adéu, pilingui! Mira que bé, ens hem quedat les de Madrid i els de París. I ara hi te París que Barrera. Ah, no? No, tros de suro. Ell és de París. Després el van dur al Regne Unit i va estar 90 anys a Nacional i ara ve de... Escolta, nano, d'on ven? A tu te vas a ir, payaso. Ja està bé, boniato. Hola. Hola. Soc Paulina, de Gauguin. I d'on vens? De França, no? No, vinc dels Estats Units, d'Amèrica. A més de pinta, si sembles del nord de França. És que soc bretona. A veure si ens aclarit. Eres bretona? Però vens dels Estats Units d'Amèrica? Sí. D'on? De la National Gallery, de Washington. Jo sóc de Nova York. Escolta, però tu no venies de Madrid. Clar, soc de Nova York, però vinc de Madrid. Ah, ara que ho dius, jo vinc de Madrid, però soc de València. Vaja, jo soc de París i vinc de París, però no parlo espanyol. Pocs de nosaltres estem allà on vam néixer. I què importa on es pintaren? Ni d'on venim, ni d'on som. A la fi, d'una o d'altra manera, tots som immigrants. Sí, tens raó. Tots i cap de nosaltres van elegir emigrar. Sempre s'obligaren a deixar les nostres arrels. Penseu si no era el pobre del Colom. Pobre estudiants que havien comprat 350 milions d'euros. Hola. Hola. Què fem? Xerraven. Tu també eres estatunidenca, veritat? Dakota, de Tucson. De Dakota o de Tucson? Jo ser Dakota, de Tucson. I tu com vens? Soc britànica, de Londres. Em diuen Penny. Eres negra? Vull dir que no tens color. Sí, i què? No res, que eres diferent de tots nosaltres. Per què? Per color. Això, ser racisme. No digues simpleries. ¡El mensaje con beca! Soc lograda Tu? Amagaves molts prejudicis a aquesta pregunta. I per què parles així? Estava enlarada. I jo què sé, va més personatge d'Índia, va ser ocurrència d'algun doblador de pel·lícules i ara si
no parles així, no eres índia. Hola, soc Loreta. Loreta la senyoreta. Quin vestit més bonic portes. Me'l van fer a mi de París. Tu també vens de París? No, jo vinc de Berlín, però soc de la família Berard de París. Que no el coneixeu? No, perquè havíem de conèixer-la. Perquè són banquers. Ja, i tens molta pasta, no? Pues sí. D'acord, tindràs diners, però no és noble com la infanta. Això, Tampoc haurà pagat per 100 milions. Violeta, tu no li dius res? Páganse! Qui? Jo? No, només sóc una miserable. prou, no m'ho puc creure, però us he sentit. Què passa? Què passa? Esteu llançant-se al cap si són rics o pobres, si negres, blancs o rojos, si d'ací o d'allà. Però no us fa vergonya? Són un poder. Tu calla, delinqüent! El que tu li digues, romancera. Què importa el nostre color? Ni d'on venim, ni d'on som. Al cap i a la fi, tots som iguals. Tots som pintures, o no? Sí, Totalment, sens dubte. I tant. És veritat. Alerta, alerta, que ve, Ràpid, totes con les quadres! Un panorama més desastrós. Encara com era una broma. Què? ¿Será posible? Dimoni! Si us agafe! Adéu-siau. Veniu a ensenyar-se! Quin insult que ens ha donat! El que ho diré. Encara com era una broma. Que si arriba a passar la vigilant. I veu el... Si ja està clar, haurem de tornar als nostres quadres. Escolta, Pablo, fes el favor d'avisar Helmut que torni. Porta un cèrcol. Això ho faré. Anem. Ai, quina llàstima. T'emportes l'Angelet. Si et pego la màquina, toca les campanes. Arre, Déu. Per favor, Maria Agustina Sarmiento. I ese vocabulari? Vinga, va, Joel. No sigues així. Anem. A reveure. Mare de Déu! Quin dimoni! Bo, he d'anar-me. Agafa els trastos i vaig a la porta. Sí, ja els veurem. Un moment. No pots anar a la porta. Serà millor que et troben així, com si no m'ha passat res. Només han passat 3 quarts d'hora des de que tanca l'exposició. Bona idea. Així no sospitaran res de res. Però com fem perquè la troben així? No sabem quan tardarà en fer una altra ronda de comprovació? Això és, fem que facin una altra ronda de comprovació. Fent moviment... Bona idea. I què fem? Hola, què tal per així? Vaja, el perdut, on estava? Jugant per l'exposició. I on t'has ficat quan ha passat la vigilant? M'he posat en un quadre de Rafael, m'he posat el cèrcol al cap i m'he passat per Sant Joan Baptista. Santa Maria, de la que ens he lliurat. Helmut, torna al teu quadre ràpid. Va vindre la vigilant. Ja vas, adéu. Ara anem a fer rebombori, cantant i ballant. La seua artista Rillal mai balla. Ella només dansa. El ball és per als pobres, artista reial. I la dansa per als petulants? I que cantem? Vinga, Magú, animat. Perla diu que no vol quedar-se sola, només per no estar ara ja tota sola. Violeta va marxar de tornada a Madrid. S'ha acabat l'exposició, és temps de desmuntar-la. On comença i on acabarà. El destí que ens ajunta i que ens separarà. I tu que pintes, que se va de visitar-nos. I tu que pintes, quan no has de fer una altra cosa. Oh,
S'han detectat moviments a la sala 7. Vaig anar a comprovar. Ha aconseguit tothom els seus quadres. Me'n vaig corrent i jo a veure Mari Carmen. Adeu. Merines, la cort de la Seva Altesa Reial, la Margarita Teresa d'Àustria, ens reclama. Anem allà, Altesa Reial. Quin remei. Fins ara, amics. Fins prompte, Mari Carmen. Adeu. Adeu. No t'oblides de nosaltres. Mai, Perla, mai. A reveure, Mari Carmen. Escolta, xiqueta, i tu què pintes? Ah, quin esglai. Jo? Pinte i se quadre. És un treball de classe. Però si hem tancat, on t'has ficat? Així. Impossible. Jo he passat per ací i no estaves. He anat al servici ja per aigua un parell de vegades. Ah, ja està clar. Control, has l'àpid girant Helena, a la sala 7, localitzat el motiu de l'alerta. He trobat una xiqueta que s'ha despistat i no s'ha assabentat de que hem tancat. Vaig amb ella cap a la porta de seguida. Vinga, xiqueta, a replegar les coses. De seguida. Quina vesprada més confusa. Per què? No, per res, coses meues. Quines coses? Si es poden saber. Bo, aquí t'hi puc dir. El cas és que fa una estoneta he arribat a creure que tots estos es manejaven. No és possible. Com t'ho dic, fins i tot m'ha paregut que es canviaven de quadre. Això és impossible. I tant. Vinga, ja ho tens tot? Sí, Anem. anem. Tot ha de ser per tantes hores de treball seguides. Segur.